dia 18 anem a muntar l'exposició del certamen i també ajudant els mussols a muntar la seva Can Carau i Sencelles. El certamen, els resultats publicaran dissabte i res, però hem de muntar l'exposició dels 30 finalistes. El certamen ha estat un èxit, hem tingut 61 fotos, les 30 s'han seleccionat mitjançant el jurat. I res, ara el que feim és anar a exposar totes les fotos i els cartellets i tot, i res, ja deixar tot preparat per dissabte. Nosaltres per ja som professionals expertos. Anem en cadires i el làser. I a Matías, fora Matías no fem res. La foto d'en Baire, aquí, escoltada per Sors Encinena, aquí amagada, que vigila. Bueno, ja hem acabat de muntar el certamen. 30 fotos, ha estat ràpid i res. 30 fotos fantàstiques i res, simplement d'aquí 2 dies pues, serem els guanyadors. Això és traçada, les posicions i res, ja està tot penjat, anivellat, en solàser i tot. I si pugem al segon pis, ja les posicions amb salts. Fotassa d'Antoni Cladera, a Namíbia. I al centre de Mallorca. Wow, tira Sencelles, el casal de Can Carau. A les 7:30 entrega de premis en certamen de fotografia de Sencelles i exposició dels mussols. No us ho podeu perdre.